El 13 de gener del 2026 s'aprova una llei mundial que permet que les armes circulin lliurement per la defensa personal, per protecció. Qui vulgui pot comprar una pistola i bales, barra lliure. I qui té bales les vol disparar. Tothom comença a tenir por de tothom. Són els que creuen que les matances psicopàtiques dels radicals de l'odi a qualsevol cosa no són res i són un fet puntual. Són els que no se n'adonen de com de bojos ens estem tornant tots plegats. I l'amor és l'esperança. Però l'amor està cansat. More than words to show you feel that you're